Bona tarda, benvinguts. Gràcies per la vostra assistència. Sempre és d'agrair que algú deixi la televisió i deixi la rutina per venir a aprendre i enterar-se de coses noves. De totes maneres, la presentació serà fàcil perquè el senyor Balaguer ja ens va venir a parlar i per això l'hem tornat a fer venir, per el bon gust de boca que va deixar. I després, perquè ens sembla que la Bíblia sempre és actual, però més avui, diria jo. I m'hi ha fet pensar que la setmana passada vaig anar a veure aquesta obra que van fer a Blanes al teatre, del grup El Mirall, sobre 3 tragèdies gregues, i el que me va fer reflexionar, que la vaig trobar molt ben interpretada, molt oportuna, és que després de cada breu exposició de l'obra van passar visualment alguna referència a fets actuals, de gelosia, d'afany de poder, d'ambició, i això fa que avui també em faci pensar en el títol de la conferència, la Bíblia avui. Hem avançat molt en tecnologia. Estem a les portes del gran desplegament de la intel·ligència artificial, però els sentiments humanitaris són els mateixos. I ja des de la Bíblia, que ja s'afrontaven tant per la vida dels negocis com per la vida de relacions, com les passions que se suscitaven. Per això que retornar als clàssics és la medicina més saludable avui, un món tan tecnològicament absorbent. Endavant, moltes gràcies per la vostra assistència. Una cosa només, sí que m'han dit que ho digués, perquè després si hi ha alguna pregunta i la gent té pressa, ja estem organitzant el curs de pensament i acció del curs que ve. Avançarem mitja hora, a petició d'alguns i també en atenció dels conferenciants, que, esclar, si bé comencem a 7:15, la conferència dura una hora i mitja, després si han d'agafar el cotxe i tornar cap a casa s'està allargant molt. Jo crec que aquesta mitja hora farà que, com a màxim, a 8:45, les 9, ja això estigui acabat. Moltes gràcies i bon estiu. Bé, bon vespre a tothom. He vingut massa aviat, perquè si hagués vingut al curs vinent hauria pogut plegar abans. No passa res, Se sent... Això no funciona bé, Ara ho aniran ajustant. Ara sí? Sí, és que jo, em ressonava a mi, vull dir que sí, així anirem bé, sí? D'acord. Com que hi ha molts micros i moltes coses, suposo que funcionarà. Bé, aleshores, jo efectivament vaig venir fa, ara ho pensava, quan parlàvem de 3 anys. Com fa 3 anys? 3 anys perquè encara no havia nascut la meva filla i ara ja corre literalment i són 3 anys, ara farà 3 anys, em recordo, tinc un molt bon record de com vaig venir a parlar d'una altra qüestió que em van demanar. El tema era un altre, de qüestions bíbliques, perquè jo em dedico a això, bàsicament, però era un altre tema. Llavors, quan em van trucar fa uns mesos, em van dir parlar sobre el tema de l'actualitat de la Bíblia, una cosa així molt genèrica, oi? I el títol que finalment van posar, jo no ho he posat, em van dir, et sembla bé? I tot em sembla bé, per tant, endavant, és aproximació a la Bíblia avui. Això aquí podria parlar de moltes coses molt diverses. Llavors, jo el que he intentat fer, el que intentaré fer en aquesta estona, aproximadament 50 minuts, una hora, més o menys, com deia el presentador, després, si voleu, doncs, si ha hagut alguna qüestió o voleu comentar alguna cosa, doncs podem entaular ja una estona.
i si puc us respondré i si no, doncs no. Només faltaria, no us enganyaré pas. Aleshores, jo el que he intentat plantejar i el que m'agradaria explicar avui és una mica la qüestió següent, és a dir, fins a quin punt podem considerar que la Bíblia és o no és actual i per què, i en funció de quins elements podem acceptar que ho continua sent o que ens continua interpel·lant o que ens continua ajudant o que ens continua guiant o no. Doncs em mouré una mica en aquests paràmetres. Clar, d'entrada ho podríem resoldre d'una manera molt senzilla. És actual la Bíblia avui? Sí. S'ha acabat la xerrada. Preguntes? Això és un xic sec. La gent espera que el conferenciant convidat digui alguna cosa més. Per tant, diré alguna cosa més. D'entrada, esclar, quan pensem en la Bíblia, el primer problema és saber en què pensem. És a dir, quan diguem Bíblia, és una paraula que la diem molt sovint, o que es diu molt sovint, es fa servir molt sovint, i jo el que m'he anat trobant amb els anys és que hi ha molts equívocs. És a dir, hi ha més llacunes o més incerteses que no pas precisions. Per tant, quan parlem de Bíblia, de què parlem? Aquesta és una qüestió que m'agradaria aclarir. I l'altra, que serà prèvia, és què volem dir quan diem una cosa és actual? Sembla que aquesta és la primera pregunta que ens hauríem de formular. És a dir, jo sempre intento per mi, i entenc que a mi em serveix, que quan intento resoldre algun problema, els problemes sempre comencen amb les paraules. Amb les paraules que fem servir per anomenar les coses. No sé, fa uns anys, parlant amb un amic meu, de qüestions absolutament intranscendents, que no tenien res a veure amb això. No sé com vam sortir i em diu, finalment, esclar, tots són problemes hermenèutics. Dic, quina cosa més ben trobada. No hi ha cap problema que no sigui un problema hermenèutic, és a dir, de comprensió o d'interpretació. Tots, si hi pensem, tots els conflictes, o pràcticament tots els conflictes que existeixen a la vida i en el món, pràcticament són problemes d'interpretació, venen per problemes d'interpretació. I una cosa que comença a ser molt petita acaba sent molt grossa, i això ha passat, passa i segurament passarà. Per tant, quan diem que la Bíblia és actual, què volem dir actual? A què fem referència quan una cosa diem que és actual? Una cosa diem que és actual quan diem que passa ara, és a dir, és una cosa que passa ara, per tant és actual. És a dir, ara escoltava la ràdio mentre venia i resulta l'última cosa així actual, que és que el PSOE ha destituït el secretari d'organització perquè es veu que robava, tu. Un polític que robava. Aquí hi ha molts clitxers i prejudicis, si hi ha polítics a la sala que no se sentin atacats. I si s'hi senten... En fi, no, el que volia dir és un polític d'una certa envergadura, un partit gran, una posició de poder, que ha fet un, diguem-ne, mal ús, diguem-ho així, de la seva gestió pública, per tant no ha entès el tema de servidor públic, no l'ha acabat d'entendre del tot, potser, no? Això és la cosa més actual que jo he sentit avui, mentre venia, més actual que això no hi ha res, Això és l'actualitat, és això, és només això, l'actualitat, una cosa que està passant ara mateix. Per tant, si és això, la Bíblia no és actual. Des d'aquesta perspectiva, està passant ara mateix? Bé, no està passant ara mateix. Però també hi ha altres excepcions, interpreto jo, quan parlem d'actualitat. Potser ja no és solament allò que passa ara, que pot ser immediatament ara, o en el nostre context històric. Per exemple, la guerra d'Ucraïna no passa, és a dir, no és d'ara mateix. Ja té uns anys, però està passant ara mateix. Són conflictes que tenen lloc ara, o jo què sé, o el problema, ara m'estic traient coses de la butxaca, el Brexit, que és una cosa que no ha passat ara mateix, però que ens afecta, té una sèrie de conseqüències en el nostre dia a dia. Això és una excepció d'actual, d'acord? Una altra seria allò que ens interessa. És a dir, és actual allò que ens interessa. I això
i disculpeu la redundància, això és molt interessant, perquè jo que em dedico al món de l'ensenyament fa ja uns quants anys, i sents, és una cosa ambiental que se sent, els alumnes estan desmotivats perquè no se'ls expliquen coses que els interessin. És a dir, se'ls han d'explicar coses que els interessin. Bé, si això és així, ja podem començar a suprimir moltes assignatures dels temaris obligatoris i dels currículums. Matemàtiques, a qui li interessen les matemàtiques, a qui li interessen les fractals, absolutament a ningú. Vull dir, amb una edat de formació acadèmica, ningú, per tant, fora matemàtiques. Llatí, Déu-nos en guard, què és això? Fora. Llengua catalana, per què? És una llengua regional, ens podem entendre tots en la llengua comú. Ja sabeu, és una llengua que implica riquesa i no divisió. Les llengües regionals impliquen divisió, una gent que són provincians, tots aquests... Sabeu, oi? Us sona d'això? Això també és actual, oi? Recordeu els exabruptes d'aquella dona la setmana passada? Jo si sento una mosca que no voli en castellà, m'aixeco i me'n vaig. Perquè ho trobo una ofensa a la intel·ligència. Com algú que coneix la llengua universal pot parlar una altra llengua? A quin cap entra això? Bé, és millor no pensar en fets passats, perquè si no... En fi, deixem-ho estar. Però com que són gent jove, sembla que siguin coses actuals. Bé, allò que interessa als joves o no tan joves, què interessa a la gent a dia d'avui? Si féssim una enquesta, què vol fer la gent? La gent, doncs ja ho veieu, la gent vol mirar el mòbil i s'ha acabat la història. Perquè totes les restes són collonades. La gent vol anar a agafar allò i anar passant el rosari, tu. Anar passant el rosari. I tot el dia així. I això es veu que això és, jo no ho sé, però es veu que això és interessant. És una cosa que interessa molt a la gent. De totes les edats, totes les edats. L'altre dia estava al parc amb la meva filla, estàvem jugant, hi havia un bailet que estava jugant i el seu pare que estava jugant amb el mòbil. I la meva filla, que no té 3 anys, diu, mira papa, diu, un home gran jugant amb el mòbil. Ho dius molt bé, Núria. I això com està? Lleig. Diu, el seu fill juga sol. I tu jugues amb mi. Esclar, llavors dius, bé, t'infles. De cop i volta, dius, bé, malgrat tot, alguna cosa va endavant, En fi, o no, ja ho veurem. Què interessa? Interessen les coses que passen ràpid, que són lluminoses, que ens enlluernen, que ens atrauen, que ens donen una satisfacció immediata. Vau tenir la setmana passada, no, fa 15 dies o 3 setmanes, el Jordi Pigem, aquí. Som veïns amb en Jordi. I ens xerrem molt sovint, no? I hem tingut converses molt llargues i molt d'això. I ell suposo que us va explicar aquesta cosa de la fascinació per les pantalles, en general, sense lato. És una cosa que ell porta rumiant molt de temps, no? I és a dir, parlant, no? La gent, fixa't que la gent antigament mirava el cel i ara mira el cel a la pantalla. És a dir, ja no mirem el cel. Hem perdut aquesta verticalitat, que és una obertura a la transcendència. Ens hem tancat, ens hem clos, anem fent així, ens anem tancant-nos en nosaltres mateixos. És a dir, deixem d'obrir-nos a l'altre i ens tanquem en nosaltres. Quan ens pensem, no, mira, aquí hi ha tot el món al meu abast. Ai, senyor. Bé, allò que interessa és actual. Bueno, podria ser, també, una excepció a allò que ens interessa d'actualitat. I una altra, que em sembla que també jo diria que seria acceptable, és allò que ens afecta, que no és el mateix. Allò que passa, allò que ens passa, allò que passa, allò que succeeix, allò que ens interessa i allò que ens afecta. Què ens afecta? Molt sovint ens afecten coses que desconeixem. Molt profundament desconeixem que ens afecten. Si féssim cada any que es fan enquestes sobre el que se'n diu desafecció, quina paraula més bonica, desafecció política, no?
Doncs cada vegada puja més la desafecció política, la gent no li interessa la política. Jo no vull saber res de política, a mi no em vinguis amb coses de política. La política, no m'interessa, és una cosa que no... Sí, però t'afecta, perquè tot és política. Això que estem fent aquí és política. Quan vas a comprar al supermercat és política. Quan vas a l'església és política. Quan parlo, jo parlant, és política. Perquè política són les coses que tenen a veure amb la polis. I la polis és la ciutat entesa com el lloc on conviuen una comunitat de persones. Per tant, allò que afecta la comunitat de persones és política. Tot és política. No estic fent un joc de paraules, és que és així. I és així des de fa mil·lennis. Quan no entenem que tot ens afecta, són blancs molt fàcils. Són blancs molt fàcils i fan el que volen amb nosaltres. Anar resant el rosari. Enteneu-me el que vull dir, Bé, esclar, tot ens afecta la Bíblia, i aquí és un punt important, i aquí jo diria que sí. Diria que d'entrada pot semblar que no interessa, però és mentida, sí que interessa. Amb totes les persones que jo he parlat de qüestions de Bíblia m'han mostrat interès. Potser m'han enganyat, no ho sé, però m'han mostrat interès. Totes les edats. Fins i tot en gent jove. Normalment no parlo d'aquestes coses que faig. Jo tinc una mena d'esquizofrènia existencial, perquè visc diverses vides paral·leles al mateix moment, no? I intento fer-ho bé, és a dir, fer bé l'obra de teatre, com deia aquell emperador romà. Intento fer bé l'obra de teatre i actuar bé en cada escenari on se'm permet actuar. Enteneu-me bé el que vull dir, no és que sigui hipòcrita, no estic dient en aquest sentit, sinó que quan jo faig la feina que faig a l'escola on treballo, jo faig aquella feina, no en faig una altra. És a dir, no parlo de Bíblia quan haig de parlar d'altres coses. Però sí que és cert que a vegades sorgeixen converses, perquè tu parles amb gent jove i al final el que busca la gent jove, com sospito que és el que busca la gent no tan jove, és una cosa que és molt complicada de trobar, o, si més no, ara veureu per què vull dir que és complicada de trobar, si més no és evident, no és ràpida, no és immediata, no és de satisfacció, allò de cremar-ho de seguida, és sentit. Sentit. No de sentit, sinó significat, sentit. I em busquen, us asseguro que em busquen. I, clar, això de les pantalles aparentment en dona, aparentment. O no ho diré d'una altra manera, o sembla que ens fa una mena d'oferta de sentit concreta. I és molt cridanera, perquè hi ha llums, hi ha colors, fa pampallugues, clar, això és criden, això està pensat per atrapar la gent. Jordi us devia dir, no?, aquest concepte de la tecnologia que ens atrapa, no?, i et quedes allà com una teranyina. Esclar, i quan tu obres una altra finestra de sentit, quan tu aportes una altra opció, o mostres una altra, i ho diré en paraules d'un gran biblista, oferta de sentit, la gent t'escolta normalment. A vegades han quedat tan eixordats que no hi poden sentir, però normalment la gent t'escolta i dius, ostres, això és molt interessant, això em crida d'alguna manera, potser em vull saber més. Aquesta és l'experiència, us comparteixo l'experiència meva, el que jo he tingut respecte d'aquesta qüestió. Per tant, per què heu passat això? I des d'aquesta perspectiva, per què podem acceptar que la Bíblia és actual en aquest sentit? Bé, ara us aniré donant idees, però a mi m'agrada molt una expressió que feia servir un historiador italià del segle XIX, que és mort, és del segle XIX, home, s'hauria hagut de servar molt bé per ser viu, que era important, un historiador molt important italià, que es deia Benedetto Croce, potser algú pugui sonar, no passa res, vull dir que no, important, un historiador important, Benedetto Croce, és a dir, que una obra molt important, que feia servir una expressió que jo sempre he trobat que és profètica.
deia on història contemporània. I això és una cosa magnífica. És a dir, tota història, en realitat, és contemporània a nosaltres. És a dir, quan algú estudia el passat, quan algú estudia els convents medievals del segle XII a la Toscana, o quan algú estudia les pintures romàniques de les valls pirinenques catalanes, o quan algú estudia la figura de l'emperador Marc Aureli, o quan algú estudia l'imperi assiri, per dir coses molt diverses, no ho fa perquè tingui interès en aquestes coses en concret, que sí que li té, perquè si no això no ho faria. Ho fa sobretot perquè entén que aquests elements, aquests personatges, aquests fets històrics, aquests temps passats, ens diuen coses, ens interpel·len, és a dir, són en realitat contemporanis. Els problemes que ells tenien els tenim nosaltres. Ells van fer un assaig de resposta a aquells problemes. I per tant, des d'aquesta perspectiva, estudiar història, veure el passat, aproximar-nos al passat, entendre allò que ja no hi és, però que hi era, ens ajuda a situar-nos en el món, ens ajuda a entendre'ns a nosaltres mateixos. I finalment ens pot donar, ja no diré la solució, diré pistes per caminar. I això, tal vegada, sigui una cosa important. Llavors, esclar, vist des d'aquesta perspectiva, em fa l'efecte que, si juntem tot el que he anat dient, la Bíblia sí que és actual. Torno a la resposta del principi que us he donat, però hi vaig donant context, hi vaig donant embolcall. Aneu seguint o tothom s'ha perdut ja? Sí? Bé? D'acord. Si en algun moment veieu que la cosa... Digueu-m'ho, perquè jo vaig fent. I què és la Bíblia? Bé, ara això requeriria de moltes sessions i, per tant, us ho resumiré en escassos minuts. I això vol dir que generalitzaré i, per tant, vol dir que el que diré no és exacte. Per tant, no us sentiu enganyats. Bé, el que us diré no és exacte, és molt aproximat, perquè la realitat és una mica més fugissera. D'acord? Això que jo porto aquí, que sempre duc quan vaig a fer xerrades, és la traducció catalana de la Bíblia. És l'última de les que existeixen, les traduccions catalanes, la Bíblia catalana interconfessional, que va aparèixer l'any 1993, per tant, mira, ara ha fet 30 anys, oi? Ho dic bé? 30 anys? Sí, 32, cal li fa 30 anys, que és el fruit madur de l'Associació Bíblica de Catalunya, l'associació de biblistes catalans, de la qual jo tinc el goig de formar-ne part i l'honor absolutament immerescut de ser-ne membre de la Junta Directiva, l'Associació Bíblica de Catalunya, que va néixer arrel del Concili Vaticà II, és a dir, a partir de l'any 65, d'aquest impuls catòlic per a l'estudi de la paraula de Déu, que va unir esforços de tots els biblistes catalans cristians, no catòlics, cristians, és a dir, catòlics, i ara, com deia el company, jo soc un protestant. Tampoc cal emprenyar-nos així d'entrada, aquesta paraula, és protestant. Les esglésies reformades, que n'hi ha moltes, evidentment. Aquí hi havia, per exemple, en Pau Sants, que és una de les persones a l'entorn de Barcelona, dels biblistes catalans, que ja és al cel. Enric Capó, hi ha altres persones que hi van participar, és un grup, és un pool editorial, que hi havia traductors, ara us ho diré malament, 40 o 30, vull dir molts, perquè hi havia molta feina al traduir, al fer les notes, en fi. I va ser una feina molt llarga que va donar un fruit que és una meravella des de qualsevol punt de vista. Per tant, això és la Bíblia, pregunta, resposta, això és una Bíblia. Això és una Bíblia. Perquè quan diem Bíblia, què diem? Què estem dient? És molt senzill, no m'hi entretindré gaire. Bíblia, la paraula Bíblia, és una paraula molt interessant
perquè és una paraula, és un fòssil lingüístic, Bíblia. Bíblia és una paraula grega, d'aquí ve biblioteca, per exemple, o bibliòfil. Bíblia literalment vol dir llibres, vol dir això en grec, llibres. És un plural femení, però això és igual, és un plural, Bíblia, els llibres. Per tant, nosaltres designem Bíblia, quan designem Bíblia, el que estem designant és un conjunt de llibres. En conseqüència d'un conjunt de llibres se li pot dir una biblioteca. Oi que sí? Un conjunt de llibres formen una biblioteca. Per tant, què és la Bíblia? La Bíblia és una biblioteca, no és un llibre. Primer matís important, no és un llibre. Ensenya'm aquell llibre tan gruixut que tens. Bé, no és un llibre, és un conjunt de llibres. Quants n'hi ha? Depèn. De què depèn? Depèn de moltes coses. Depèn de si acceptem o agafem el cànon, és a dir, el conjunt de llibres acceptats pels catòlics o pels luterans o pels anglicans o pels ortodoxos grecs o per l'església copta i anar fent. És a dir, per tant, varia. És a dir, més prima, més gruixuda, molt més gruixuda, molt més... Depèn. Home, però hi ha algun tipus d'acord, no? Sí, hi ha algun tipus d'acord. Hi ha algunes parts que diríem que són irrenunciables des del punt de vista cristià, que serien les tres parts bàsiques del que nosaltres n'hi diem Antic Testament de manera impròpia, però ara no ens allargarem amb aquesta qüestió. Deixem-ho així perquè tothom sap què vull dir quan dic Antic Testament més o menys. No farem un examen oral, això ho deixarem per un altre dia. Per tant, la majoria de confessions cristianes accepten les tres parts fonamentals de l'Antic Testament, que serien el Pentateuc. En sona el Pentateuc? Sí? D'acord. Si no ho sona, feu que sí igualment, ja està. És per no allargar-ho. El Pentateuc, els llibres profètics, els profetes Isaïes, Jeremies, Ezequiel, Osea, Joel, Amós, Abdías, Joel, en fi, etc. I llavors els llibres que s'anomenen sapiencials, en realitat són els escrits, que és els Salms, el llibre de Job, el llibre dels Proverbis, el Càntic dels Càntics, el llibre del Coelet, en fi. Sí, més o menys, d'acord. Això és una cosa irrenunciable de l'Antic Testament. I llavors hi hauríem de sumar el Nou Testament, que això potser sona més, no? Sona allò que diríem Nou Testament, que són aquests 27 escrits, no llibres, perquè la carta a Filèmon té mig foli. Dir-li llibre, home, és molt pretensiós. Aleshores, 27 escrits de mida desigual i de valor molt desigual, entre els quals, doncs, els protagonistes, les vedets, són els evangelis, efectivament. Vull dir, els següents 4 evangelis, doncs, que tampoc cal que diguem quins són, ja sabem quins són, per ordre de Mateu, Marc, Lluc i Joan. Sí, això tothom ho té més o menys clar, i altres, i 23 escrits més. No cal entrar en matisos. En això tothom hi està més o menys d'acord. Més o menys d'acord. Llavors, els catòlics accepten, i aquí és inclosa, tota la part, diguem-ho, que se'n diuen els llibres grecs de l'Antic Testament. Els llibres grecs de l'Antic Testament, que seria l'última part o la quarta part de l'Antic Testament, que, per exemple, la majoria d'esglésies reformades no accepten com a llibres inspirats, és a dir, com a llibres canònics, però sí com a llibres pietosos, és a dir, ja està bé llegir-los per l'edificació espiritual, però no s'accepten com a llibres inspirats, és a dir, canònics. Entenem el que vull dir? Que no són dignes d'entrar dins del cànon del que n'hi diem Bíblia. Per les esglésies estic reformades, la majoria. I en canvi, per exemple, la majoria d'esglésies ortodoxes diuen sí, aquests, però aquests i més, que en tenen molts més. Llavors en tenen, moltíssims d'altres. Llavors és una Bíblia més gruixuda. Però la cosa és molt més complicada, perquè també hi ha els jueus. Esclar. És a dir, el patrimoni de la Bíblia, en origen, és un patrimoni jueu. I no podem oblidar-nos-en. És que els jueus accepten tot això que acabo de dir? No, de cap de les maneres. Només accepten les 3 primeres parts del que nosaltres diem l'Antic Testament, que serien el Pentateuc, que ells en diuen Torà,
els profetes, que n'hi diuen d'una altra manera en hebreu, però ara no val la pena dir coses en llengües estranyes a aquestes hores del vespre, un dia que fa calor, és innecessari. I llavors, la tercera part, que n'hi diuen escrits, que és això que us dic, els salms, etc. S'ha acabat fins aquí. Tenen aquests llibres i prou. Bueno, són uns quants. I fins i tot hi ha, diguem-ho així, confessions o variants del judaïsme que n'accepten menys. Els jueus samaritans diuen que amb 5 n'hi ha prou, els 5 primers, la Torà, i s'ha acabat la història. Amb els 5 primers ja ho tindrien, però la resta no cal, és una més a més, són florilegis. Per tant, què és la Bíblia? Bé, d'entrada és totes aquestes coses. I la terminologia és complexa, perquè fem servir una paraula per referir-nos a moltes coses. Veieu per on vaig? Quan diem Bíblia, bueno, quina Bíblia? Quina Bíblia? I llavors, esclar, això típic que trobes, típic i tòpic que trobes en molts moments, no? Una persona que ve amb un cert to bel·ligerant, a vegades, que et diu, esclar, però és que la Bíblia diu... Bé, vinga, quina Bíblia diu què, on? Anem a veure-ho, no? Quina Bíblia? Tu vols dir que hi ha una traducció de la Bíblia que diu no sé què. Quina traducció és? Qui l'ha feta? Qui hi ha al darrere? I a partir d'on l'han traduïda. Anem a entrar al detall per veure exactament com funciona això. Perquè el tema de les traduccions és un tema complex. Ara no entrarem, és un tema complex, molt complex. D'entrada, diguem que això és fruit d'un consens. Un consens és un acord entre moltes comunitats. Perquè no hi ha una Bíblia històricament parlant. És a dir, si ens remuntem al món antic, això no existeix com a tal. Això és un document, és un artefacte, és una biblioteca, és un conjunt d'escrits que, per raons històriques, per raons espirituals, per raons polítiques, complexes i molt diverses, ens ha arribat d'aquesta manera. Però podria ser d'una altra manera. No sé si em sé explicar el que vull dir. És a dir, quan diem Bíblia amb molta alegria, compte, perquè potser no sabem què estem dient, o exactament a què fem referència. I, bueno, ja ens entenem. D'acord. El que us deia abans, problemes hermenèutics. Ja comencem només d'entrada que tenim un problema d'interpretació. No sabem si estem parlant de la mateixa cosa o no. Home, és un problema greu aquest, És un problema greu. Bé, més o menys, penso que us he explicat què és la Bíblia. O us he generat problemes, en tot cas, que això és interessant, davant d'algunes certeses a vegades que es tenen sobre aquesta qüestió. Bé, per què tot això, doncs, d'aquest conjunt de llibres que ha arribat fins a nosaltres avui, des de la perspectiva cristiana, sota aquesta forma, per què podem considerar que és actual? Bé, em remuntaré a les paraules d'un dels grans estudiosos de la literatura del segle XX, un canadenc que es deia Northrop Frye, potser ho són, és igual, tal li fa, que és molt influent en el món dels estudis de la literatura, del tipus, per dir-vos un nom, Harold Bloom, potser sona més. Harold Bloom és un gegant, uns grans experts en Shakespeare, doncs Northrop Frye seria de l'estil, estem parlant d'això. Northrop Frye, un llibre que va escriure a principis dels anys 90, va definir de manera, em sembla que molt encertada, la Bíblia com el gran codi de la cultura occidental. A mi em sembla una manera molt intel·ligent de definir la Bíblia, el gran codi de la cultura occidental. Un codi és un conjunt de textos o un conjunt d'eines que et permeten desxifrar alguna cosa. Quin és el codi per obrir la porta? A vegades ja sabeu que hi ha un codi per obrir. Quin és el codi per obrir? Si no saps el codi, la porta no s'obre. La porta es queda tancada i tu et quedes al carrer i no entres. La Bíblia serveix per descodificar pràcticament tot allò en què vivim, tot allò en què pensem, tot allò que ens envolta, tot allò que ens ha constituït socialment,
econòmicament, políticament, ideològicament, espiritualment. No dic tot, però pràcticament tot. No diré tot, perquè tot és una cosa molt gruixuda, tot, El millor no és... Va, pràcticament tot. O una immensitat de les coses que ens defineixen. Altra cosa seria, allò que us deia abans, de preguntar, això t'interessa? No m'importa gens. No em vinguis amb si... Vull pantalles. Molt bé, ja, evidentment. Recordo un altre article d'un altre traspassat, dels últims grans intel·lectuals d'Europa, George Steiner, que va morir no fa gaire, 4 o 5 o 6 anys, que feia una reflexió que jo... Diu, clar, la cultura no s'hauria d'ensenyar, s'hauria d'obligar. És una paradoxa terrible, terrible. Perquè al final l'ésser humà tendeix a la ganduleria, al cofoisme. I si hi ha massa elements externs que ens despisten, el no res. Que això se'n diu nihilisme. I això ens sona, oi? Bé. Per tant, la cultura, en majúscules, no hauria de ser ambiental solament, sinó que s'hauria d'obligar gairebé d'obligar. Perquè d'entrada no és agradable, d'entrada, però de sortida sí. Però d'entrada no, d'entrada sembla que no, però de sortida sens dubte que sí. Bé, per tant, una mica, la idea seria aquesta, quan parla del gran codi de la cultura occidental, la Bíblia com a clau, com a descodificador d'allò que som i de la cultura del món en què vivim, com s'ha configurat. I jo ara donaré unes pistes, però, és a dir, les que donaré són, segur, insuficients. Ja us ho dic ara, són, és a dir, pinzellades, que són aquestes i podrien ser unes altres. Per tant, que ningú em digui, t'has deixat no sé què. Home, m'he deixat, tot m'ho he deixat. Però allò, dono 4 idees perquè vegem una mica fins a quin punt a mi em sembla que Freud tenia raó quan parlava d'aquesta qüestió. Per exemple, l'art. Molt bé. Ara aneu i intenteu entendre alguna cosa de l'art europeu dels últims 2.000 anys o més, prescindint de la Bíblia. Intenteu, a veure què passa. Ja us ho diré jo, què passa? No entendrem res. Això és el que passa. No entendrem res. Si tu vas a veure el fris de la portella, de la porta principal de l'arc, de l'entrada principal de Santa Maria de Ripoll, intentes entendre alguna cosa prescindint de la Bíblia, no entens res. Si vas a veure qualsevol pantocràtor, no entens res. Res. Què fa actiu aquí? A vegades surt així, a vegades surt, sabeu, totes les posicions. Què està fent? Ok. Què és tot això? Això és incomprensible. No tenim el descodificador. Ens falta el descodificador. El codi que ens permet interpretar aquests signes artístics en aquest cas. Fa uns anys, no sé amb qui parlava, que havia acabat la carrera de Història de l'Art, a una universitat catalana, no direm quina. No val la pena, no cal, no? I dic, no sé de què parlàvem. És curiós que no hi hagi ni una sola assignatura d'iconografia bíblica. Dic, i què feia l'art medieval? No s'entén res. Però res vull dir, ni una sola cosa. Res. Què els expliquen? Què els explicaven? D'entrada, és una pressa de pèl, d'entrada. Per dir només una cosa. Llavors, però això al segle XX s'ha acabat. Sí, i tant, evidentment. Els autors del segle XX, Marc Chagall, res de res. Per dir un nom. Tot és Bíblia, per dir un nom. I podríem continuar. És complicat. És complicat prescindir-ne, perquè d'entrada la nostra realitat està profundament marcada per aquesta qüestió. O pel que n'hi podríem dir reverberacions bíbliques, és una paraula molt bonica aquesta,
ecos, reverberacions bíbliques, o hi ha una paraula molt més correcta per dir això, en estudis bíblics d'això se'n diu Wirkungsgeschichte, que és una paraula alemanya llarga, amb moltes consonants i de mal pronunciar, que vol dir història dels efectes. Wirkungsgeschichte vol dir la història dels efectes. És a dir, que en català es podria traduir com, és una traducció ad sensum, seria la història de la recepció. És a dir, com ha estat rebut la Bíblia. És a dir, com històricament les diverses societats que s'han incardinat culturalment en el cristianisme o en el judaïsme, és igual, han rebut. Per tant, s'han fet seu, el patrimoni de la Bíblia. Com se l'han fet seu, com l'han actualitzat, sí, com allò que deia Croce, com l'han portat fins als seus dies. Veiem? Sí? Comencem a fer així? Bé, anem bé. Art, música. És que no sé si cal entrar-hi molt, no? A dia d'avui, ho sento, no us puc dir música molt moderna. Ho sento, no puc donar noms, no en sé cap. Ni un, zero. Els catarres, em sona. Els catarres, em sona, Mira, ha sigut parlar de música, d'això. No estic criticant, estic només dient que sospito, però no ho sé, perquè el desconeixement fa que no ho sàpiga, que els catarres no es basen en la Bíblia. Però potser sí, no ho sé, ho desconec. Però si prescindim dels últims 50 anys, que això històricament és res, i tirem enrere, musicalment, què farem? Com ho fem, això? Tot el que es coneix com a música clàssica, que és un dels cimals culturals d'Europa, com es menja sense la Bíblia? Com es fa això? Com podem entendre les passions de Bach? Què és una passió? A què fa referència? Bach, no estic dient qualsevol passarell, Bach, potser el geni més gran de la música que ha parit a Europa. Beethoven, evidentment, Bach és deia el gran cantor de Leipzig, Bach deia, com ho feien allò, deia tota la meva obra no és cap altra cosa que una lloança a Déu. I si no és això, plego. És aquesta convicció de que tota l'obra de la seva vida, dels grans genis musicals, era un gra de sorra per lloar l'obra de Déu, que és el que fa el salmista. Lloar l'obra de Déu, ja està. És una lloança de l'obra de Déu. I què és l'obra de Déu? Què és l'obra de Déu? El Pantocrat, l'obra de Déu, entesa bíblicament, és el món, l'existència, la vida. Per tant, és un cant a la vida. Un cant a la vida. La literatura. Tornem-hi. La literatura. Jo què sé, agafeu Borges, per dir un altre passarell. Borges. És que no acabaríem mai, Borges explicava que, esclar, existint el llibre de Job, que és la més gran reflexió sobre un dels més grans problemes humans que hi ha, que és el mal, un ha d'emmudir davant d'això, perquè això és d'una magnitud tal que, en fi, difícilment es poden dir gaires més coses sobre aquesta qüestió, oi? Borges, el senyor de les ficcions i de les paraules, Borges. En fi, no m'hi entretindré, com us he dit, la literatura està profundament marcada per el món greco-llatí, el món greco-romà, òbviament, he dit no tot, i el món bíblic, o la tradició judeo-cristiana, això que a vegades es diuen aquestes potes Roma, Atenes, Jerusalem, per dir-ho de manera molt gràfica, que són les potes que aguanten la cultura europea. La política, gran part de la política ha estat i està marcada per la Bíblia. És molt bonic pensar que, ara faré una mica
hiperbòlic, però al final la història de les heretgies i per tant de les ortodòxies i de les heterodòxies dins del cristianisme, què és? És la història de la lectura de la Bíblia i de les divergències en la lectura o la interpretació de la Bíblia. Totes i cadascuna de les heretgies conegudes venen d'això, d'interpretacions concretes, de passatges concrets, d'elements concrets. Tota la cristianitat medieval prové d'aquests primers regnes que després es converteixen en estats-nació, França, Alemanya, Itàlia, Portugal, Espanya, i amb totes les seves complicacions, tot això prové d'aquest món, d'aquests regnes teocràtics que es basen en els dos poders, el poder terrenal i el poder espiritual, és a dir, el rei i el rei total, amb els seus delegats, situats en el lloc que els hi toca. Luter, parlàvem de la reforma, no? Luter, esclar, Luter fa tota una sèrie de queixes per unes qüestions que tenen poc a veure amb la Bíblia, que són molt poc evangèliques i molt poc espirituoses i espirituals. Bueno, espirituosos sí que ho eren més, però això és un altre tema. I al final diu, aquí tenim un problema, no? Un problema greu, que és que sembla que hi ha una església institucional que s'ha oblidat d'un missatge inicial. I ell fa referència als textos, ara no hi entraré, no us ho llegiré, i ell comença a esgrimir una sèrie de textos, que són la carta als Gàlates i la carta als Romans de Sant Pau, i diu, què, com ens ho mengem això? Com ho fem ara? I aquí comencen els problemes. És una manera de dir, és a dir, d'aquí en venen altres coses, i el tsunami que produeix Luter acaba repercutint, o acaba produint el Concili de Trento, importantíssim, que té una durada, una vigència de 300 anys. 300 anys, Hi ha les coses que tenen una vigència de 20 segons, aproximadament. A vegades es diu, el Concili Vaticà II només té 60 anys, ha estat desplegat 60 anys! Però això és molt, no? En temps humà sí, però en temps eclesial no, és res, això no és res. L'altre dia vaig comprar una llibreria un llibre molt recent, buscava per regalar, de Pere Lluís Font, la traducció dels pensaments de Pascal. M'ho van mirar, diu, home, però això és molt antic, és del 2021. Ara m'haig d'ofendre, jo, és a dir, si això és molt antic, 2021, no, però el món editorial, i així ens aneu, us esteu ensorrant, venent, en fi, coses, deixem-ho estar. Per tant, tot això ha tingut unes repercussions que ens afecten. Penseu només en aquesta cosa política, que també és econòmica. Ja no ho aprofundiré, això, només ho apunto, no? El Mediterrani catòlic i el centre-nord d'Europa reformat, luterà, calvinista, etc. Les dues velocitats d'Europa. L'economia prové de la política, que prové de la ideologia, que prové d'això, d'aquesta època, que prové de la Bíblia. És a dir, no és una casualitat, és una causalitat. No dic qui porti directament, però Déu-n'hi-do els lligams que hi ha en tot això. I llavors, evidentment, per acabar aquest recorregut que us he fet d'aquest com a gran codi de la cultura, el pensament en sentit general, i podem concretar, si voleu, en la teologia i en la filosofia. Ara, a dia d'avui, doncs, hi ha la moda de dir, no, filosofia i teologia són coses diferents i clar, perquè clar, en aquest país on som, doncs, som així de magnífics, no? I des de ja fa molt de temps, doncs, diguem que la universitat civil i la universitat eclesiàstica s'han divorciat i estan. Mireu que a Barcelona, la facultat de teologia està, és a dir, hi ha el carrer Diputació que talla respecte de l'edifici de la UB. I vull dir que tires una pell i trenques un vidre, Vull dir que no cal anar molt lluny, és allà mateix. Però és aquest divorci, és una mena de no simbiosi, sinó a l'inrevés, s'han separat. I com si no tinguessin res a veure, estan d'esquenes, no es diuen res. Ara comencen a parlar, però
tothom basa al Regne Unit i totes les universitats. Oxford té una Faculty of Divinity. Divinity en diuen, Això és un canal de televisió, vaig descobrir fa temps, que fan altres coses, que és una facultat de divinitats, és a dir, de coses divines, vol dir teologia, bàsicament. Cambridge, Harvard, és a dir, és una cosa normal en el món, a Alemanya, Heidelberg, Tübingen, etc. Aquí no, aquí som espais diferents, és una cosa tot separat, no fos cas que hi hagués una contaminació. Al final el pensament és pensament. Això són cicles que es diuen, com es diuen? Com es diu això que estem ara? Pensament i acció. Pensament i acció. Això és pensament. O intentem pensar, això que ens en sortim és un altre tema, però la qualitat o la capacitat la tenim, no? De pensar. El pensament és intentar reflexionar sobre nosaltres, sobre el món on vivim, sobre allò que ens ha fet. Això és pensament també. No? Per tant, dir que el pensament bíblic o a propòsit de la Bíblia, o per tant la teologia és igual, no és pensament, d'entrada, qui ho digui s'ha de justificar moltíssim, però moltíssim, moltíssim. La teologia, la filosofia, els primers grans pensadors, els primers grans biblistes, són els pares, els coneguts com a pares de l'Església. Hi ha una assignatura a les facultats de teologia que es diu patrologia, en va, no en ve. En ve estudien pedres, en va estudien els pares de l'Església, que és el nom que reben, doncs, Orígenes, Ignasi d'Antioquia, Ciril d'Alexandria, en fi, tots aquests grans, Jeroni d'Estridó, Agustí d'Hipona, en fi, no acabaríem mai, Isidor de Sevilla, etc, els grans pensadors que reben l'escriptura i la interpreten. I nosaltres no estem avesats, culturalment, però això existeix, els intèrprets jueus de l'escriptura, els midrashos, els talmuds, els primers rabins, les primeres escoles rabíniques, que són interessantíssimes la interpretació que fan de l'escriptura, interessantíssim. Vull dir, nosaltres culturalment no en formem molt part, però això també existeix. Vull dir, això és un patrimoni inabastable que ens interpel·la a dia d'avui si volem entendre alguna cosa de l'escriptura. I d'aquí ens sorgint coses, jo què sé, penso en el fundador del que es coneix com a Europa, Sant Benet de Núrcia, potser en soni d'alguna cosa, que allà per l'any 529 va establir la regla dels monjos, que encara n'hi ha a Catalunya en algun lloc, Montserrat potser en sona també, que encara hi ha gent que viu segons aquesta cosa de fa 1.500 anys, així enraçat, la regla benedictina, que té les seves coses, evidentment, però que està basada en això. És a dir, és una reverberació de la Bíblia també, oi? I d'aquí ens sorgiran aquests primers grans scriptoria, aquests primers grans copistes, escoles de copistes i traductors monàstics, i d'aquí ens sorgeixen algunes de les primeres universitats a Europa. Esclar, la Sorbona de París, Salamanca, en fi, etc. És a dir, culturalment Europa és filla, hereva directa de tot això. I això és innegable. Per tant, nosaltres som hereus d'això i, per tant, negar-ne l'actualitat, home, d'entrada, és difícil, complicat, complicat. No sense fer el ridícul. Va, si es pot fer el ridícul endavant, però, en principi, és complicat. Llavors, més qüestions. He fet aquesta llista. Una altra qüestió, que eren més o menys 10 minuts, sempre m'allargo, disculpeu-me, 10 minutets més per explicar-vos 4 idees més que em semblen interessants. Un altre dels temes pels quals podem considerar que la Bíblia és molt actual, o que el contingut de la Bíblia és molt actual, és el problema, la qüestió, la realitat del que n'hi podem dir literalisme, però que és més conegut com a fonamentalisme, que és això que us deia abans, és que la Bíblia diu tal cosa. Bé, quina Bíblia, qui ho ha traduït, tot aquest itinerari que us he mostrat. I això porta a tot tipus d'abusos, usos i abusos del text per justificar pràcticament qualsevol cosa. Heu de pensar que això ja devia passar en època bíblica. I per això aquella gent
que no tenien internet ni mòbils i per tant rumiaven una mica més, perquè el dia se'ls feia més llarg segurament i per tant havien d'alguna manera d'invertir més hores en rumiar, doncs van caure en el fet que potser seria bo que s'evités de fer servir excessivament la referència a Déu com a justificació pels actes d'un home, d'un individu concret. Què vull dir amb això? D'entrada, si jo ara us demanés, si ara féssim un examen, i jo us demanés, em podeu explicar què és Déu? Jo vull pensar, almenys el que jo faria, és fer silenci. Jo faria silenci, no us ho puc explicar, no en tinc ni idea. Us ho prometo, no us ho puc explicar, perquè jo sempre m'he basat en el que explicava Agustí d'Hipona. Si comprehendis non és Deus. Si ets capaç d'entendre-ho, no és Déu. És un constructe que tu t'has fet. Aleshores, esclar, aquí és... És la primera cosa, que és aquesta cosa anicònica jueva, que el món mediterrani, el nostre món, ens fa, no ho podem suportar. Que és, no, imatges no. Com que imatges? Imatges de què? Si no saps de què estàs parlant. Això, que els mediterranis són apassionats. Per tant, la religió cristiana, ja ho sabeu, té imatges. Moltes imatges, desenes d'imatges. Sants, verges, més sants, apòstols, evangelistes, Jesús, molts Jesusos, els que siguin. Vinga, va, fotem-li més imatges, perquè és una cosa irrefrenable. Necessitem color, necessitem vida, necessitem... No, aquesta cosa d'una paret llisa no se suporta, això, Doncs imagineu-vos el pobre poble jueu aguantant aquesta cosa, res d'imatges. Vull dir que, bueno, però què ens hem d'imaginar? Res, no es podem imaginar res. Home, és una cosa terrible, Malgrat tot, persisteixen, malgrat tot. I ara no feu interpretacions, ha fet una defensa del sionisme, no estic fent defenses de res, estic dient, parlant del judaïsme com a, no d'aquests dròpols que governen el mas gros de Jerusalem. Estic parlant d'una altra cosa. Èxode 27. No, això. No facis servir el nom de Déu en va, perquè no saps què estàs dient. És a dir, no justifiquis els teus actes apel·lant, és que Déu vol, és que Déu m'ha dit, és que Déu no sé què. És el primer pas per... sabem com acaba això, no? Amb bombes. Sempre acaba amb bomba, amb matances. Sempre acaba de la mateixa manera. Perquè tu no tens raó, perquè com que Déu no baixa a dir no, tu no tens raó, tu sí que en tens. Clar, aquest és el problema. Déu t'ha dit, Déu t'ha dit. On t'ho ha dit? Quan? A veure, ensenya'm el document, vull veure el telegrama. Ensenya'm el WhatsApp on Déu t'ha dit això. Tenim un problema d'interpretació que mata. Això ho deia Sant Pau, que era molt intel·ligent. La lletra, sense l'esperit, mata. Mata. I això ha estat així, històricament. És, com deia el meu pare, el sigui, ha estat és i serà, deia. I vaig m'emprenyava amb ell, rebel·lava. No, perquè no sé què. Res, nen, ha estat és i serà. Clar, tenia raó. Ha estat és i serà, perquè al final l'ésser humà ha estat és i serà. D'una manera concreta, no? Clar, és aquesta qüestió de dir farem servir això pel nostre profit, pel nostre benefici. I això genera molts problemes. Com es resol això? Home, hi ha la necessitat d'interpretar adequadament els textos. D'això se'n diu, això és un doble moviment, el que n'hi podríem dir un cercle virtuós, que és el cercle interpretatiu, que ara ho resumiré fins a l'extrem, que és una primera part, que és la part exegètica, que vol dir estudiar el text en el seu context de producció històric, literari, teològic, és a dir, això en quina època es devia compondre, qui ho devia compondre, amb quins objectius, a qui anava destinat, què volia dir. Clar, això és una feina complexa que evidentment fan les persones que es dediquen a això, els biblistes. I que llavors el primer moment és aquest, que és un moment complicat, no? Perquè
per començar, home, has d'intentar llegir el text en la seva llengua de producció, per tant estaria bé aprendre les llengües originals o saber-ne una mica per poder llegir, veure què hi diu exactament, com ho diu. Tot això porta temps i no tenim temps perquè hem de fer altres coses, ja ho sabem, no parar de coses i per tant no tenim temps. Això són coses de calma, tranquil·litat, una persona anar fent. Quant de temps? Un mes? No, més. Un any? No, més hi posem. Bueno, així, tota la vida, d'entrada, i després en parlarem, però d'entrada tota la vida, no? I home, no tinc temps, no puc, perquè haig de viure la vida mentrestant, no puc perdre en cap cosa. Bé, un primer moment, exegètic, i un segon moment que n'hi diríem hermenèutic, és a dir, el moment exegètic és què diu el text, què diu. I l'altre és aquell que us deia d'aquell historiador alemany de Croce. El moment hermenèutic és i què em diu a mi. Ara que sé què diu, i per tant que no cometré un abús o que no forçaré el text en el seu significat, a mi això què em diu? I algú podria dir, home, res, efectivament, no us enganyaré, hi ha molts versets, home, és possible que no ens diguin gaire res, no us enganyaré, perquè n'hi ha, per exemple, només perquè vegeu el que vull dir, per posar un exemple una mica ximplet, però perquè s'entengui el que vull dir quan dius el primer llibre de les cròniques, no patiu, no el llegeixen mai a la liturgia. Adam, Set, Enoix, Canan, Mahalel, Gera, Tenoc, Matusalem, Lèmec, Noè, Sem, Cam i Jafet, descendents de Jafet, Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshach i Tiràs, descendents de Gomer, Ashkenaz, Difat i Togarmà, descendents de Javan, Elixà, Tarsis, els Quitites i els Rodanites, descendents de Cam, Cuix, Egipte, Put i Canaan, descendents de Cuix, Sabà, Avilà, Septar, en fi, 9 capítols així. Bé, què em diu? Vaig anar a fer el sopar. Jo ara mateix diria que no em diu res. Us prometo que és molt important i diu moltes coses, us ho prometo, però això, no facis que no, és que sí, us ho prometo, però d'entrada no us sembla, oi que no? Perquè diguem que aquí el moment exegètic hi és més important, perquè si no aquí, dius, bé, això deixem-ho estar, no continuem perquè no d'això. Hi ha textos que es presten més, textos que es presten menys, evidentment. La suma d'aquest cercle virtuós d'exegesi i hermenèutica, què diu el text i què em diu a mi el text, és el que permet evitar els fonamentalismes, que són, és a dir, lectures excessivament literals. És que mira el text, mira què diu el text, mira què diu, veus? Diu que un burro parla. I efectivament, hi ha molts burros que parlen. Això és així, ja ho sabem. Però burros de 4 potes, i amb cua vull dir, normalment no parlen. Però, i perquè això no, i una altra cosa sí. Quan el text és tan estrany, tan estrany, és que no el saps llegir. És que està dient alguna cosa, però no la diu de la manera que tu t'agradaria que la digués. La diu d'una altra manera. Per tant, el problema és que no la saps llegir. I a ningú li agrada que li diguin això. No us estic dient que no sabem llegir, ni que a ningú li agrada, no, perquè implica el moment exegètic, que és el que us acabo d'explicar. Llavors, clar, això d'entrada hauríem de llegir comentaris, explicacions de gent que s'hi ha dedicat i que sap donar raó de què vol dir una cosa i una altra. I ja per acabar, perquè ara mateix falta un minut segons el rellotge que jo havia previst, però, bueno, clar, jo deixaré de parlar perquè si no, vull dir, anem fent, no s'acaba mai i hauríem d'acabar en algun moment determinat perquè al final la gent, si no, se n'anirà. Aleshores, l'última qüestió, després d'evitar els fonamentalismes, aquesta idea que la lletra sola mata sense l'esperit. Què vol dir l'esperit? És complicat això de l'esperit, abans parlàvem de la trilogia. De la Trinitat, disculpeu. No, però la trilogia està molt ben trobat, també. Són les 3 paraules. Trilogia, literalment vol dir 3 paraules. I estem en el món de la paraula. Per tant, no m'he pas equivocat del tot. Seria
la qüestió de que finalment la Bíblia i torno al principi, ens aboca o ens situa davant les preguntes universals pel sentit. És a dir, aquí hi ha un patrimoni de saviesa, d'intel·ligència, de reflexió, que és atemporal. Atemporal. Perquè al final l'ésser humà sempre fa les mateixes preguntes. Per què hi ha mal en el món? L'ésser humà sempre s'interroga sobre el concepte o la idea de la caiguda moral, de la caiguda no física, sinó moral, del problema dels exilis interns i externs, el problema de la redempció o salvació o la llibertat. Són preguntes que no caduquen, perquè formen part de la nostra essència, de qui som, com a éssers humans, no com a europeus o catalans o blanencs. Ho dic bé? Mira, avui he après el de llançar, és llançanenc. Llançanenc, no ho sabia, ho he après avui. Doncs, no com a, sinó com a éssers humans. Com a éssers humans, per tant. Són preguntes que ens interpel·len constantment com a éssers humans. Per tant, això, aquest patrimoni, ens ofereix un conjunt, també, des d'aquest punt de vista, de models i antimodels. I això és molt interessant i molt modern, és a dir, aquí no solament hi ha els bons, també hi ha els dolents, i n'hi ha molts, És a dir, és molt pedagògica la Bíblia, perquè tota l'estona ens va mostrant models i antimodels, I els models no sempre són modèlics, són humans. Per tant, al final, l'humà té aquesta cosa, que tendeix a equivocar-se i no passa res. El gran estimat de Déu a la Bíblia és el rei David. És a dir, el principal pecador per excel·lència va incomplir absolutament tots els manaments que hi havia per complir, però malgrat tot, diuen els textos, doncs Déu li promet el tron, no a ell, sinó al seu casal, que vol dir, el beneix amb una descendència inacabable. I per això, quan els evangelis presenten Jesús, el presenten en la línia davídica. I per això Jesús se l'anomena Messies. En la traducció de la BCI, per cert, Crist. Però és Messies. El Mashiach és l'ungit. Qui és l'ungit? El descendent del tron de David, a partir de la promesa del segon llibre de Samuel, capítol 7. Això no ve al cas, coses més d'això. Aleshores, tot un seguit d'exemples i contraexemples, que ara, si tingués temps, en veuríem uns quants, però hem d'intentar adequar-nos una mica al tempo, i per tant acabaré amb una petita història, que em sembla que és adequada. És una història molt senzilla, que em sembla que em permet entendre moltes coses. És d'un llibre molt petit, però molt difícil de trobar, d'un biblista alemany, que encara és viu, és un dels grans experts en Nou Testament, que es diu Gerd Theissen, és igual, és un pastor que se'l luterà, però això li fa, això és rellevant. Un petit llibre, molt petit de meditacions, diguem-ho així, meditacions. I n'hi ha una que la trobo molt bonica, que explica, clar, diu, hi ha una selva i hi ha dues persones que van caminant per la selva, estan en aquesta selva, i de cop i volta es troben un clos de la selva enjardinat. És a dir, enmig de la selva, imaginem-nos una selva, no la comarca, sinó una selva. Què això és la selva? Sí. Veus? La selva marítima, No és aquella faresta de Santa Coloma, és una altra cosa, Bé, una selva, una selva tropical, és una cosa d'aquestes, I llavors, mig d'allà, s'hi troba és una enjardinada, és a dir, enmig del caos selvàtic hi ha un jardí, hi ha una mà humana, una mà d'ordre, oi? Bé, i comencen a dir, què hi fa això aquí? Qui ha fet aquest jardí? Ho volem saber. Llavors comencen a parar anys, a posar trampes,
posen filat elèctric, llavors posen trampes i gossos per vigilar aviam com vingui el jardiner, pescar-lo. I escolta'm, no hi ha manera. No hi ha manera de trobar el jardiner, no hi ha manera. I bé, Tyson diu, davant d'aquesta realitat hi ha dos tipus d'actitud. L'actitud de qui diu, això és una casualitat, és un atzar. És a dir, ja està, no cal que hi donem més voltes. I l'actitud de qui potser entén que això és un signe de sentit. Enmig del caos hi ha cosmos, que és el que vol dir en grec. Cosmos vol dir ordre. Enmig del desordre hem trobat ordre. Hem trobat una mena de cosa que ens sembla racional, enraonada, que és ordenada, endreçada, que convida a viure-hi. Celebrem-ho. I fan una festa per celebrar que han trobat sentit enmig del que aparentment no té cap sentit. Llavors, a partir d'aquí, comencen a explicar històries sobre l'hipotètic jardiner que mai han trobat, però que sospiten que si hi ha un jardí, bé hi hagi un jardiner, encara que ells no siguin capaços de localitzar-lo, perquè potser no en saben prou, oi? Per tant, ni que sigui, i acabarem amb això, ni que sigui per una qüestió tan important com trobar sentit on aparentment potser no n'hi ha, no ho negaré, potser no n'hi ha, no tenim cap manual d'instruccions que ho digui, veiem sentit, o sigui, som capaços de trobar sentit gràcies a les pautes que ens han donat aquestes comunitats de fe que ens han precedit abans que nosaltres, que ja han vist sentit i ens han mostrat quin sentit pot tenir això, ja només que sigui per això, home, diríem que efectivament la Bíblia és actual i sempre ho serà. Per tant, des d'aquest punt de vista, la Bíblia no és actual perquè no respon a l'actualitat de les coses que passen en la immediatesa del dia a dia, sinó que és atemporal i per tant sempre és actual. I em sembla que aquesta seria la conclusió que hauríem d'arribar. La Bíblia no és que sigui o no sigui actual, és que no deixa mai de ser allò que ens adreça una paraula de sentit. Per tant, em sembla que això és una de les coses més importants que poden succeir. Jo, si us sembla, ho deixaré aquí. Llavors ara us agraeixo molt haver-me escoltat tota aquesta estona amb tanta atenció, o almenys semblar que m'escoltàveu amb molta atenció. Moltes gràcies.